Bé, sí que és una setmana, vam jugar com diumenge a Lugo, juguem a, demà dimecres viatgem cap a Lisboa per jugar dijous, com dius, divendres tornem cap a Barcelona i des de Barcelona ja marxem directament cap a València i menys això, dissabte a la tarda un partit complicat, ho sabem que és una pista complicada, però com som Cadí la Seu va competir totes les pistes, després podrem estar millor o pitjor, però anirem a competir, sabem que és una de les pistes més complicades i van d'un dels millors equips, com hem vist amb molts resultats que han passat per sobre de molts rivals. Tenim l'últim partit aquí a casa contra elles que vam tenir fins a l'últim segon l'opció de guanyar. Sabem que serà molt complicat arribar en aquesta situació allà, però mirarem de fer el millor partit possible, comptant que vindrem de jugar a Lisboa amb poc temps per preparar el partit i bé, amb aquesta intenció anirem. Jugadores que tenen molts punts, molt bàsquet a cada posició, però no només una jugadora, sinó que tenen les dues jugadores per posicions, són jugadors amb molt de talent, un equip que molt ben dirigit també, que coneix a les seves jugadores i penso que un rival del nivell com el que vam veure a Salamanca aquí a casa, com Girona, molt bon equip.